La gent del poble cridava Sant Jordi vine aviat. Vine aviat, i mata el ferotge drac. Quan la princesa estava a les mans del drac, dalt d'un cavall arriba armat Sant Jordi enfadat. I amb l'espasa va guanyar aquell combat. De la sang del drac una rosa surt, per fi l'amor ha vençut. Per Sant Jordi, a Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa i un panó. Per Sant Jordi, a Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa i un petó. Bon dia, Julià. Bon dia. Vull raccontar el poema de Sant Jordi tot sol. Perfecto, gracias. Per Sant Jordi a Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi un bon llibre, una rosa i un petó. Molt bé! Adéu! Sant Jordi a Catalunya, el nostre patró. Un bon llibre, una rosa i un petó. Per de Sant Jordi, a Catalunya celebrem nostre patró. Per de Sant Jordi, un bon llibre, una rosa i un petó. Bon Sant Jordi a tots! Per Sant Jordi a Catalunya celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi un bon llibre, una rosa i un petó. Bon Sant Jordi! Sant Jordi. Per Sant Jordi. Un bon llibre, una rosa, un petó. Bon Sant Jordi a tots. Bon Sant Jordi a tots. Per Sant Jordi a Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi un bon llibre, una rosa i un petó. Bon Sant Jordi la festa! Per Sant Jordi a Catalunya celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi un bon llibre, una rosa i un petó. Jordi a Catalunya celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi un bon llibre, una rosa i un petó. Per Sant Jordi a Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi un bon llibre i una rosa i un petó. Per Sant Jordi a Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi un bon llibre i una rosa i un petó. Per Sant Jordi a Catalunya celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi un bon llibre, una rosa i un petó. Molt de petons en els amics. Per Sant Jordi un
escolta, mira, aquí tenim la... La rosa. Molt bé, aquí què tenim? Què és això? Un llibre. Molt bé. I què falta? Un petó, no? Aviam el petó? Sí. Fes-li el petó al cavaller Sant Jordi. Cavaller Sant Jordi Max. Molt bé. Digues, bon Sant Jordi. A Catalunya celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa, un petó. Bon Sant Jordi a tothom. Poema de Sant Jordi. Per Sant Jordi a Catalunya celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa, un petó. Bon Sant Jordi! Sant Jordi. A Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa i un petó. Adeu tothom, petó! Ai, cavaller! Tinc el drac que em vol menjar! I que Ah, no, cavaller! Per Sant Jordi a Catalunya celebrem nostre patró. Per Jordi, un bon llibre i una rosa i un petó. Jordi a Catalunya. Per Sant Jordi de Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa i un petó. Bon Sant Jordi! Per Sant Jordi, a Catalunya celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa i un petó. Bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi. Una les maracas. Aquí podeu veure els castells que tenim, el de Pemuk i el de Cartró. Bon Sant Jordi! Woohoo! A Sant Jordi a Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa i un petó. Adeu. Hola. Per Sant Jordi a Catalunya celebrem nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa i un petó. Bon Sant Jordi. El poema de Sant Jordi. Sant Jordi a Catalunya. Celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre, una rosa, un petó. Bon Sant Jordi. Per Sant Jordi a Catalunya celebrem el nostre patró. Per Sant Jordi, un bon llibre. Una rosa i un petó. Un petó. Bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi! Quan la princesa
Jordi enfadat.